Soc de Luhansk. Luhansk és una ciutat a l'est d'Ucraïna. Luhansk va ser ocupada per Rússia l'any 2014, al mateix començament de la guerra. Bé, abans de la guerra la vida era normal en general. Bé, en primer lloc hi ha un període en el qual a la tardor de 2013 comença la revolució de Maidan a Kiev i hi va haver certs esdeveniments a Luhansk. Això és l'any 2013, a la tardor de l'any 2013. Des d'un punt de vista polític això es podria discutir llargament, però a la nostra regió hi havia algunes peculiaritats pròpies, però en general la gent feia la seva vida, treballava, seguia vivint, tot era més o menys normal. Allà jo tenia una casa, encara la tinc, després tenia un apartament i la meva dona també té un apartament. Així que la vida abans de la guerra era molt tranquil·la, mantenia els meus habitatges. Als estius ens agradava anar de vacances a Crimea i anàvem cada any abans de la guerra. Vam tenir molts activistes de Maidan a Luhansk, però jo no era activista. Estava molt interessat en alguns esdeveniments, però no era activista. Hi havia activistes a tota la zona, a Donetsk, a Luhansk, però hi havia una elit en els governs locals que semblava que s'estaven preparant per una guerra a favor de Rússia per alguns esdeveniments que passaven. Bé, abans del Maidan de 2014 hi va haver un altre Maidan, l'any 2004. Durant aquest primer Maidan es veia clar que a algunes regions d'Ucraïna, com la meva, els governs locals tenien molt poder. A Lugansk, concretament, hi havia dos homes, Efremov i Tikhanov, els quals tenien ja molt renom i jerarquia dins del Partit Comunista en els temps de la Unió Soviètica. Aquests dos ja tenien molt poder de fa molt temps a la regió de Lugansk. I la forma en què tot estava organitzat es podia dir que era pràcticament com una màfia, des de l'administració, la policia, fins i tot el servei de seguretat, girava entorn a aquesta elit local. Sempre donava la sensació que el govern local de Lugansk intentava desmarcar-se del govern central d'Ucraïna. Per exemple, hi havia celebracions sobre herois com la Guàrdia Jove, eren de Lugansk, eren uns joves que en els temps de la Segona Guerra Mundial van ser assassinats pels alemanys a la regió de Lugansk, eren molt elogiats per la Unió Soviètica i pel comunisme. En aquell moment hi havia herois, diguem, en escala ucraïnesa, com el poeta Volodymyr Sosiura o Boris Grinchenko, autor del diccionari ucraïnès, que també eren compatriotes, doncs tot i ser de Lugansk, eren completament silenciats. Tot el que estava relacionat amb Rússia, la Unió Soviètica o l'Imperi Rus era completament glorificat. Per exemple, també celebraven alguns dies de festa relacionats amb festivitats de la Unió Soviètica i Rússia. Al mateix temps es donava la situació que el govern local de la regió de Lugansk volia també allunyar-se de la regió de Donetsk. Històricament sempre hi havia hagut rivalitat, Donetsk és més gran, té més població, més recursos. Diguem que volien evitar que la regió de Donetsk es volgués apropiar d'alguna manera de la regió de Lugansk. Fins i tot quan Rússia va establir les anomenades República Popular de Lugansk i República Popular de Donetsk, des de Lugansk es va voler mantenir aquestes dues divisions separades. En cap cas volien juntar les dues. Sempre hi ha hagut aquesta rivalitat entre Lugansk i Donetsk, de tal manera que Lugansk no anava a entregar-se a Donetsk, per dir-ho d'alguna manera. Com va ser la revolució de Maidan a Lugansk? La revolució de Maidan a Lugansk va ser similar a la de Kiev. Hi havia les protestes a favor del Maidan, però també hi havia gent protestant en contra de Maidan. Va ser igual que a Kiev.
Hi havia aquestes manifestacions contra el Maidan. Aquestes manifestacions eren organitzades de manera informal des de les autoritats locals, com ja he dit, Efremov, Tijanov i tots els seus partidaris, al cap de l'administració, al cap del govern de la regió. Es produïen moments interessants, per exemple, es reunien els membres del govern local mentre hi havia protestes anti-Maidan i ells prenien decisions al·legant pressions per part dels manifestants. Al mateix temps, el govern local no volia obertament declarar una postura totalment oposada a la del govern central d'Ucraïna. Volien mostrar que estaven forçats a prendre decisions en contra d'Ucraïna i a favor de Rússia per part dels manifestants de l'anti-Maidan. Volien mantenir aquesta mena d'equilibri entre ambdues parts. Durant aquells dies, perquè es deia dins de les autoritats locals, hi havia una quantitat representativa de persones que estaven controlades per Rússia. Aquests no només votaven a favor de les polítiques prorusses o donaven suport als manifestants, sinó que també col·laboraven en extendre la propaganda russa. Deien coses com que aviat Rússia vindrà aquí a Lugansk. Eren coses que es deien. En aquell temps ja hi havia agents russos treballant a l'administració local de Lugansk. Quan va començar a notar la influència russa a Lugansk? La influència russa a Lugansk ha estat des de fa temps, des de fa molt temps. A Lugansk, des de les autoritats, mai hi havia hagut un sentiment de pertinença amb Ucraïna. Des de la mateixa independència d'Ucraïna, ja a Lugansk es tractava de generar una identitat pròpia de Lugansk, l'escut oficial de Lugansk, la bandera de Lugansk, l'himne de la regió de Lugansk. Era, diguem, una barreja de dues coses. Per una banda, una separació de Lugansk respecte a la resta d'Ucraïna i, per altra banda, l'aproximació de la regió de Lugansk a un context rus. Quan va començar la violència a Lugansk? La violència va començar l'hivern de 2014, concretament al febrer del 2014, quan alguns separatistes van prendre per la força l'edifici de les forces armades d'Ucraïna a Lugansk. Aquesta violència comença per les protestes anti-Maidan. Durant les protestes van empresonar alguns dels manifestants i llavors els seus companys van escalar la violència fins que van acabar entrant i prenent l'edifici de les forces armades d'Ucraïna. Al mateix temps, les manifestacions pro-ucraïneses també seguien succeint. El 9 de març jo vaig assistir a una d'elles. Es commemorava els 200 anys del poeta ucraïnès Taras Shevchenko, es celebrava el seu naixement. Llavors es va juntar al mateix temps la manifestació pro-ucraïnesa a la que jo estava amb la manifestació anti-Maidan a l'altre cantó de la plaça. Estàvem amb dues concentracions separades per la policia. La policia estava ja separant les dues concentracions, però no van prendre cap tipus d'acció. Estaven allà i en un moment determinat van marxar. Va ser llavors que els de la manifestació anti-Maidan van començar a atacar a la manifestació pro-Maidan. En aquesta manifestació a la que jo hi era, estàvem llegint poemes i cantant cançons en honor al poeta Taras Shevchenko i els anti-Maidan van començar a córrer cap a nosaltres agressivament i atacant a gent, per la qual cosa vam tenir que marxar. Molts d'aquests manifestants anti-Maidan no eren locals de Lugansk. Jo no veig veure-hi cap cara coneguda. Com ja s'ha vist després, molta d'aquesta gent era portada des de Rússia. I un cop van acabar aquesta manifestació, es van dirigir cap a l'edifici de les Forces Armades d'Ucraïna. Com passem d'aquests episodis a la guerra a gran escala a Lugansk?
Aquestes manifestacions es van produir el 9 de març. En aquests temps, al govern central d'Ucraïna no hi havia un govern permanent. El president Viktor Yanukovych ja havia marxat a Rússia juntament amb molts del seu equip de govern. Tot i el govern central ser interí i no ser molt estable, el nou govern ja havia intentat fer fora els terroristes que havien ocupat l'edifici de les Forces Armades ucraïneses i alliberar l'edifici. Aquestes situacions no es donaven només a Lugansk, a altres regions del país, com Kharkiv, Odessa o Dnipro, també hi havia aquesta divisió entre Maidan i anti-Maidan. En aquestes regions, però, el govern central d'Ucraïna sí va aconseguir frenar els anti-Maidan, però a Lugansk no va ser així. En aquests dies, el govern central es preparava per enviar a les forces armades a Lugansk per a desallotjar l'edifici i fer fora els terroristes que estaven dins. El que passava és que tan aviat com el govern central planificava alguna actuació, immediatament els anti-Maidan que estaven a l'edifici ja ho sabien. Això era perquè dins del govern local de Lugansk hi havia agents russos infiltrats que passaven informació als anti-Maidan. Llavors no es podia planificar res, no hi va haver cap acció o cap intent per fer fora els terroristes perquè no hi havia possibilitat d'actuar. Així que tot va continuar així. El 12 de maig es va celebrar l'anomenat referèndum. Era una absoluta paròdia de referèndum. Ja es va veure, no era un referèndum, era un teatre. A partir d'aquest moment ja van començar les accions militars. Crimea ja havia estat capturada. Crimea tot havia anat de diferent manera, però ja havia estat capturada per Rússia. I a Lugansk, al mateix temps que a Donetsk, van començar les accions militars. L'exèrcit d'Ucraïna no va arribar a Lugansk. La guerra com a tal no va començar a Lugansk, sinó a Sloviansk, que és una ciutat petita a la regió de Donetsk. Allà va ser on tota la gent anti-Maidan i prorussa es va concentrar. Hi havia gent local que defensava els anti-Maidan de Lugansk, que deia que era hora d'anar a Sloviansk i ajudar a defensar-ho. Després d'uns dies, l'exèrcit ucraïnès aconsegueix capturar Sloviansk de nou i el que era el comandant del bàndol prorús, un home anomenat Girkin, aconsegueix escapar. Llavors a Lugansk hi comencen a haver accions militars. La idea de l'exèrcit d'Ucraïna era rodejar les forces separatistes prorusses per la frontera d'Ucraïna amb Rússia. La veritat és que ni les forces ucraïneses ni ningú a Lugansk esperava que s'hi produïssin aquestes accions militars. No esperaven que la guerra arribés mai a Lugansk. Quan l'exèrcit d'Ucraïna passava a prop de la frontera amb Rússia per rodejar els separatistes, des de Rússia els disparaven. Ningú esperava que els soldats russos intervinguessin. Pensàvem que, així com Rússia havia tingut problemes interns amb separatistes a Txetxènia als anys 90, doncs Ucraïna els tenia ara. Eren problemes interns d'Ucraïna. Però Rússia va intervenir i va provocar moltes baixes a l'exèrcit d'Ucraïna, va morir molta gent, no s'ho esperaven, i tampoc van poder rodejar els separatistes, ja que no podien lluitar amb dos costats. M'agradaria afegir que en aquell moment ningú veia a Rússia com un enemic. Era percebut així com la relació amb la regió de Donetsk hi havia rivalitat, o millor dit, competència en quant a desenvolupament, treball o economia, però ningú es podia imaginar que hi hauria una guerra amb Rússia. En aquell temps, qualsevol que podia plantejar que hi hauria una guerra amb Rússia li haurien dit que estava boig, era impensable. Sense anar més lluny, abans de que comencés la guerra, era normal que molta gent d'Ucraïna anés a treballar a Rússia, ja que els sous eren més alts. Igual que molta gent de Rússia viatjava a Ucraïna, anaven de vacances, per exemple, als resorts de Crimea. Era molt normal viatjar d'un lloc a l'altre abans de la guerra. En qualsevol cas, l'exèrcit ucraïnès va decidir fer el cercle per rodejar els separatistes per la frontera entre Lugansk i Donetsk
ja que van pensar que Rússia els disparava des del territori rus, però no anaven a entrar els soldats russos dins Ucraïna. Pensaven que Rússia no enviaria soldats dins del territori d'Ucraïna, però ho van fer. Primer van enviar armament als separatistes i després van enviar soldats de Rússia a Lugansk, van enviar grups petits i informals a Lugansk. Això va passar perquè al principi Rússia es volia mantenir una mica separada d'aquests problemes a Ucraïna, per això enviava només armament als separatistes. Al veure que no era suficient, llavors va enviar les seves tropes dins. Recordo que al maig, durant els dies del referèndum, anava pel carrer i vaig veure una dona des d'un balcó parlant amb una veïna i la dona li deia que tot estava bé i que no hi hauria cap guerra. Un temps més tard, a l'estiu de 2014, quan ja havia començat la guerra, caminava pel mateix lloc de la ciutat i en aquell balcó els vidres de les finestres ja estaven trencats. D'aquesta manera la guerra també la va afectar a ella, tot i dir que tot aniria bé. El fet és que hi havia una gran quantitat de gent que estava en contra del govern central d'Ucraïna, deien que era corrupte, que al Donbass es produïa molt i que tot s'ho quedava el govern central. Aquesta gent donava suport als manifestants anti-Maidan, però no volien una guerra. En aquesta zona, igual que a Crimea, Ucraïna ja no hi tenia control des de febrer o març. A Kíev hi havia una espècie de govern provisional i els governs locals cada cop es separaven més d'Ucraïna, es rebia molta influència russa. Per exemple, tinc una coneguda que és policia i durant aquell temps ja deia que els havien comentat que en el moment que Rússia vingués seguirien sent policies i tindrien sous molt més alts. Eren uns processos que anaven succeint dins d'aquests governs locals. Com va ser el dia que es va proclamar la República Popular de Lugansk? En realitat, el dia que es proclama l'anomenada República Popular de Lugansk no va ser res especial. Al final, molts d'aquests separatistes tenien passat criminal i necessitaven donar-se legitimitat d'alguna manera. Per això, oficialitzar aquestes institucions era una manera de que la gent local vegués que hi havia unes autoritats i unes institucions legítimes en les que es podia confiar, que hi havia un ordre. Per això també van organitzar el referèndum per dir som gent seriosa, som el nou govern, això ja no és el govern local, ara som la capital i les decisions es prenen aquí. Com va canviar arrel d'això la vida diària a Lugansk? Al principi la vida seguia sent una mica el que venia sent de fa temps, la gent utilitzava la divisa ucraïnesa igual, seguíem treballant als mateixos llocs, jo treballava a una fàbrica, tot era igual. Clar, la gent sabia que havien pres l'edifici de les Forces Armades d'Ucraïna, però pensaven que bé, no estaven fent res dolent. Tot això abans de la guerra, durant la primavera. Alguns fins i tot pensaven que reclamaríem més drets per la ciutat, que era una manera d'exercir pressió al govern provisional central. Per això que molta gent veia aquestes protestes fins i tot com una cosa positiva. A la primavera hi havia un discurs de que ningú escoltava el Donbass. Com va arribar la guerra a la ciutat de Lugansk? A l'estiu, Lugansk estava quasi rodejada completament per les forces ucraïneses. Ningú volia lluitar. De fet, a la ciutat de Lugansk quedaven ja pocs separatistes. És per aquest motiu que Rússia va tenir que enviar gent seva aquí. L'exèrcit ucraïnès no volia lluitar. La seva idea era rodejar per complet els separatistes per a que es rendissin, però no volien atacar la ciutat de Lugansk.
Jo crec que quan els separatistes van veure que eren pocs, van començar a disparar contra alguns edificis de la ciutat per a acusar l'exèrcit d'Ucraïna i que més gent els hi donés suport. No ho puc dir amb certesa, és clar, però quan comencen els bombardeigs a Lugansk hi havia explosions molt a prop. Jo estava a casa en aquell moment i sentia les sortides d'aquests morters. Quan les sentia jo sabia que d'on venien, allà l'exèrcit ucraïnès no hi era. Llavors simplement podíem quedar-nos a casa, no podíem anar enlloc, de tant en quant volaven mines i et podien tocar a tu en qualsevol moment. Clar, en aquestes mines no hi posa qui les ha llançat, però aquesta era la meva impressió. De fet, fins i tot a Rússia alguns van ser jutjats per aquest fet, per atacar contra la població civil fa uns quants anys, i així va començar el bombardeig. No puc dir amb certesa per què o contra qui, però així va ser. Va donar resultats, sens dubte, algú va morir, altres es van unir a les milícies separatistes. Després d'aquests combats, com es va acabar la guerra? Durant 2 o 3 mesos, durant la guerra, es va donar una situació interessant a Lugansk. No hi havia aigua corrent, la teníem que anar a buscar nosaltres. Menjar tampoc hi havia molt, estant l'exèrcit a prop era difícil aconseguir-n'hi de vegades. No hi havia electricitat tampoc, no hi havia cap tipus de subministres excepte gas. Tampoc hi havia cap connexió amb l'exterior, per la qual cosa ja no rebíem la informació pels mitjans de comunicació, les xarxes socials. Rebíem informació de l'exterior per gent que arribava a Lugansk i ens contava el que passava, com es feia segles enrere. Per aquest motiu era com si la gent estigués més a prop uns dels altres. És interessant també el cas d'una veïna que teníem. Ella al principi no va assistir al referèndum, no confiava en el que els russos anaven a fer. Llavors, després de que les forces separatistes prenguessin control dels mitjans de comunicació i desconnectessin la senyal de la televisió ucraïnesa i només es pogués veure la televisió russa, al cap d'unes setmanes de veure-la, aquesta noia no parava de repetir la propaganda russa punt per punt. Després d'això, com no hi havia electricitat, la televisió va deixar de funcionar i en 2 setmanes més aquesta noia ja tornava a la seva mentalitat anterior i un cop va tornar a haver-hi electricitat i la televisió russa va tornar, una altra vegada parlava des de la perspectiva russa. Quan es produïen els acords de Minsk, al setembre a Lugansk encara hi havia combats. A la ciutat de Lugansk queien algunes bombes, jo vaig estar a metres d'una quan va caure, l'ona expansiva va arribar a la finestra on estava. Tot i això no puc dir que la ciutat estigués destruïda. A vegades algun edifici rebia un impacte o una casa cremava, però no estava la ciutat arrasada. I després dels acords de Minsk, clar, tots els cables i les estacions elèctriques estaven trencades, llavors a poc es va anar restaurant tot. Durant la tardor i l'hivern, l'electricitat, internet, tot va anar tornant una mica a la normalitat d'abans. Després de cap d'any va venir a Lugansk el grup Wagner. Durant una setmana es quedaven a dormir a una residència d'estudiants d'un institut de la ciutat, prop d'on jo vivia, els veia passar cada dia i aquell territori estava molt protegit. De nit inclús passejaven amb fusils vigilant la zona. La raó per la que van venir era perquè hi havia un líder dels separatistes a Lugansk, el seu malnom era Batman, el qual estava guanyant molta influència i molt poder. Això a Rússia no agradava, llavors va venir el grup Wagner, el van disparar, el van matar i en una setmana van tornar a marxar. Per aquest motiu tenien tantes armes, ja que no sabien quina seria la resposta dels separatistes. Era Lugansk un lloc segur? Sí, la veritat és que era bastant segur. L'única cosa que feia una mica de por a la gent era que els separatistes que controlaven la zona passejaven amb armes de foc, però després ja les van prohibir. Rússia volia mantenir l'ordre a la zona, així que sí, era un lloc segur. Els separatistes que estaven una mica bojos o que eren massa actius
Rússia els anava eliminant, no?, per mantenir el control de la ciutat. Al principi els hi anava bé aquest tipus de gent, però quan van deixar de ser útils per Rússia els eliminaven o els enviaven a la presó. Alguns d'ells encara estan a la presó a Rússia. El mateix també passava a Donetsk quan Rússia veia algun activista massa actiu guanyant influència. A vegades els oferien viatjar fins a Rússia i allà o bé el disparaven o el posaven a la presó o bé l'enverinaven. Era la forma que tenia Rússia de controlar qui tenia poder a Donetsk i a Lugansk. Hi havia algun tipus de llibertat d'expressió o eleccions lliures? No, per a res, no hi havia cap tipus d'eleccions. Una vegada van fer una cosa similar a un referèndum amb la gent que ells decidien, però no hi havia cap tipus de poder d'elecció. De totes formes, encara que hi hagués eleccions lliures, Rússia eliminava aquells que no els hi agradava. Durant aquell temps a Lugansk hi havia un concepte que era anar al soterrani. No era res formal, no hi havia jutges ni tribunals ni res, era la manera en què els separatistes s'ocupaven de la gent que no els hi agradava, els tancaven i els torturaven. No era només per estar en contra seva o del govern de Rússia. Si eres una persona amb molts diners, per exemple, també hi podies anar. Hi va haver el cas d'un matrimoni que vivia a Zorinska, un poble del Donbass, que eren empresaris forners i tenien bastants diners, tothom ho sabia, doncs el marit el van agafar i el van tenir allà durant un temps, fins que la dona, pagant molts diners, amb molt esforç, va aconseguir que l'alliberessin. Ja no sé què més ha estat d'ells, però és un exemple que només pel fet de tenir diners et podia tocar. A casa dels empresaris això passava sobretot als anys 2014 i 2015, després hi van haver menys casos, però sí és cert que si t'oposaves públicament a les polítiques de Rússia et podien enviar o al soterrani o a la presó i allà hi podies morir. Per exemple, conec el cas d'un home que era professor a la universitat i ell estava a favor d'Ucraïna, el van portar també al soterrani i el van torturar durant molt de temps. Només es va salvar perquè es va fer un intercanvi amb presoners d'Ucraïna i va poder ser alliberat. En aquell context un havia de saber de què es podia parlar i de què no, i també amb qui es podia parlar i amb qui no. Per exemple, jo no parlava de temes polítics amb ningú que no fos de confiança. Era com en els temps de la KGB, havies de saber quan parlar i navegar aquestes situacions. És cert també que jo, per la gent amb la qual em rodejava i parlava, pensava que la majoria de la gent a Lugansk era pro-ucraïnesa, però després vaig estar a l'hospital unes 2 setmanes i allà vaig parlar amb gent diferent i em vaig adonar que hi havia molta gent a favor de Rússia. Com van ser els moments previs a la invasió d'Ucraïna l'any 2022? Per mi tot va començar l'any 2021, quan Rússia exigeix a la OTAN que tots aquells països que van entrar a l'aliança després de 1997 havien de sortir d'aquesta. Jo no sabia el per què ni cap on anava tot això. Llavors, quan Joe Biden avisa de que Rússia té intencions d'atacar Ucraïna, jo no vaig acabar d'entendre, ja que Rússia ja ho va intentar el 2014, esperant que amb les revoltes i manifestacions que hi havia el país acabés trencant-se, però no ho van aconseguir, van quedar-se en parts de Lugansk, Donetsk i Crimea, però el país no va caure, l'exèrcit ucraïnès ho va parar. Llavors jo no entenia per què volia tornar-ho a intentar si ja havia fracassat un cop. Mirant de forma retrospectiva, imagino que Putin va fer aquestes demandes tan impensables a l'OTAN per donar a entendre que no hi havia tornada enrere i que havien cremat tots els ponts. A Lugansk tot comença al febrer de 2022, abans de que comencés la guerra. A principis de mes, des de Rússia, van dir que s'havia d'evacuar a la població de Lugansk, llavors van començar a portar autobusos per a que la gent pogués marxar a Rússia. Jo no entenia molt bé per què, ja que durant els anys anteriors la situació era més o menys pacífica, molta gent no va marxar en aquell moment, ningú entenia per què havien de fer-ho. D'altra banda, la frontera que hi havia abans entre la República Popular de Lugansk i la resta d'Ucraïna estava molt a prop de la ciutat. Llavors, durant el començament del mes de febrer, hi havia moltes canonades d'artilleria cap a Ucraïna, moltes més del que era habitual.
Després es van prendre decisions polítiques per part de Rússia, que van ser el reconeixement oficial per part de Rússia a la República Popular de Lugansk i la República Popular de Donetsk, per després voler annexionar-les a Rússia. En aquell moment, seguim a principis de febrer, va començar una mobilització de gent local tant a Lugansk com a Donetsk. Aquesta mobilització feia molta por i hi havia uns requeriments legals per formar part d'aquesta mobilització, però a la pràctica agafaven a tothom qui volien sense tenir en compte l'estat de salut o l'edat de la persona. A mi gairebé també em van agafar un cop, tot i tenir 58 anys i l'edat màxima ser 55. Si no hagués escapat, també m'haguessin agafat, haguessin dit oficialment que jo hi havia anat voluntàriament i com ho podria negar? Això no es pot. Llavors el que jo feia era quedar-me a casa i no anar enlloc durant el mes de febrer. Hi havia un home que coneixo a Lugansk, que també tenia 58 anys, el van agafar al carrer i el van portar a la base militar per allistar-lo i enviar-lo al front. La seva dona va anar amb el passaport del seu marit per a demostrar que era massa gran per ser mobilitzat, però a la base els russos li van dir que ja era massa tard, que ja havien canviat la seva roba a la roba militar russa i que tenia que anar al front a cavar les trinxeres. Tot això abans de que comencés la guerra. Quan estava al front cavant trinxeres li va donar un infart i va poder anar a un hospital a que el tractessin. Va ser llavors que va poder demostrar que era massa gran i estava malament de salut per a que el deixessin anar a casa. Així que va ser gràcies a l'infart que va poder lliurar-se d'anar a la guerra. Com ja he dit, jo treballava en una fàbrica i el propietari de la fàbrica va pactar amb l'exèrcit que els soldats no podien entrar a la fàbrica a reclutar els treballadors per a la mobilització. Però de totes formes, els treballadors de la fàbrica els esperaven o bé quan sortien de casa o bé a les parades d'autobús, així que hi havia treballadors que eren enviats al front igualment. El propietari de la fàbrica buscava maneres de protegir els treballadors, havia pensat en posar un autobús propi de la fàbrica per a portar els treballadors, pagar taxis per a que poguéssim anar a treballar sense problemes. El propietari també va recomanar que aquells que tinguessin més de 55 anys, que podíem anar a la base militar, a demostrar que érem massa grans per a ser mobilitzats, que ens posessin un segell i així no ens passaria res. Alguns treballadors hi van anar i tal com hi van anar van ser mobilitzats, així que el director de la fàbrica va deixar de donar aquestes recomanacions. En altres fàbriques on la direcció de la fàbrica no havia pogut arribar a cap acord amb els russos per evitar la mobilització dels seus treballadors, els soldats entraven i els treballadors s'amagaven tots per intentar que no els poguessin veure. Hi havia una llista de persones que eren importants per a la fàbrica i que suposadament aquells no podien ser mobilitzats. Llavors, quan en trobaven a un, li preguntaven per la documentació, ell deia que no la tenia en aquell moment, però que estava a la llista d'exempts de ser mobilitzats. Els soldats fan unes trucades i veuen que efectivament estava el seu nom a la llista. Llavors van dir, perfecte, doncs traieu el seu nom de la llista. Així ho van fer i se'l van emportar cap al front igualment. Així doncs, en aquell moment només hi va haver mobilitzacions a Lugansk i a Donetsk. A Rússia hi va haver-hi després, però ni van durar tant temps ni van ser tan severes, ja que a la gent de Rússia això tampoc li agradava. Per què va decidir marxar de Lugansk i com va ser el viatge de tornada? Marxar de Lugansk no era una decisió fàcil. Per una banda, tenia part de la família a Kiev i a altres parts d'Europa, però d'altra banda, tenia una altra part de la família a Lugansk i també hi tenia la feina. Durant aquest període, Rússia volia donar-nos els passaports russos, la nacionalitat russa. Llavors teníem que acceptar-la i jurar fidelitat a Rússia. Jo això no ho volia fer per a res. L'any 2022 jo ja havia tingut que anar a Rússia per fer-me unes proves mèdiques que a Lugansk no estaven disponibles. Jo viatjava amb passaport ucraïnès, llavors a la frontera el Servei de Seguretat de Rússia em va sotmetre a un interrogatori molt intens. Era una situació bastant desagradable.
Primer em van fer escriure i signar que jo estava a favor de l'operació militar especial de Putin, que no estava col·laborant amb ningú de la intel·ligència ucraïnesa. També vaig accedir a que em fessin una prova de detecció de mentides, un polígraf. Va ser molt desagradable, però vaig passar. Després, quan vaig anar cap a la regió de Rostov, quan marxava de Lugansk, ja no em van fer aquest tipus de control. Llavors vaig passar la nit a Rostov i al dia següent vaig agafar el tren cap a Moscou. Al tren hi havia al meu compartiment un militar rus, era jove i molt parlador. Jo estava una mica nerviós perquè no volia dir res equivocat, però era difícil estar callat. Llavors vam parlar de molts temes, d'història, de la Segona Guerra Mundial, que els agrada molt parlar-ne, també una mica de la guerra a Lugansk, del meu avi, i tot va anar bé, era un noi agradable i quan vam arribar a Moscou ens vam despedir i tot molt bé. Vaig arribar a Moscou, vaig visitar la plaça Roja, vaig veure el Kremlin per fora, vaig passejar pel centre i tenia una dissonància cognitiva perquè jo veia aquella ciutat, tot era normal, la gent estava asseguda, prenent cafès, tot era normal com a Kíev, a Varsòvia, a Amsterdam, i jo pensava com pot ser que aquesta gent que està tranquil·la en aquesta ciutat que és normal es comportin així després a la guerra. I després ja vaig anar a l'estació d'autobusos per agafar el bus cap a Letònia. El viatge era còmode, era molta gent a l'autobús. Vam arribar al control de fronteres i allà hi havia molta cua, llavors allà sí van fer interrogatori un altre cop. Jo ja estava preparat, ja sabia el procediment a la frontera, llavors vaig canviar-me el telèfon i em vaig deixar només aplicacions russes, F-Contacte, Odnoklassniki, i em vaig borrar totes les aplicacions tipus Facebook o qualsevol amb relació amb Ucraïna. A la frontera et demanen el mòbil i te'l registren, llavors vaig posar-me el telèfon tot en rus per a no tenir cap problema a la frontera. En aquest control, primer de tot, jo no dic que vaig a Kíev, jo dic que vaig a Varsòvia a fer-me un examen mèdic, portava tota la documentació, exemples d'altres proves, dic que em quedaré a casa d'uns familiars a Varsòvia, llavors em pregunten per les polítiques de Putin, jo dic les recolzo totalment però de forma pacífica. Als oficials no els hi va agradar gens aquesta resposta, em van preguntar si no recolzava Putin, però bé, al final em van deixar passar. Clar, jo no volia que fos tot molt evident, sí, recolzo Putin absolutament en tot el que faci, volia que fos una mica equilibrat. Aquest pas de fronteres anava diferent per cada un dels que passàvem, alguns eren més sensibles, hi havia situacions tenses, alguns els cridaven, però al final la majoria de gent va passar sense problemes. Hi va haver una dona que no va passar per uns problemes que tenia amb la documentació. Ens van mirar tots els objectes personals que portàvem a sobre, els van revisar molt meticulosament i un cop passat el control es va donar un moment molt interessant. Just al passar el control, la gent del bus començava a parlar en ucraïnès. Era com si l'ambient del bus hagués canviat molt, la gent somreia, cantava cançons en ucraïnès, era un ambient molt més agradable. I finalment, ja al control de Letònia tot va ser molt més senzill, els guàrdies parlaven rus, així que era fàcil comunicar-se i ens van formular algunes preguntes, però tot molt senzill, llavors ja vam arribar a Riga i d'allà ja vaig venir fins a Ucraïna.